It's not time yet to live behind all these sad signs. Aquesta veu tan xula pertany a la Joana Serrat, que és una cantautora a qui vàrem entrevistar fa anys al nostre programa. Va ser el 2008. Sí. Fa exactament 4 anys. I ens fa molta il·lusió tornar-la a tenir aquí amb nosaltres. Avui ha vingut acompanyada per l'Adrià Plana. Hola. Bon dia, Adrià, bon dia. I bon dia, Joana. Bon dia. De veritat que ens fa molta il·lusió. Quan ens vam assabentar que havies tret aquest... Ja, és el teu tercer disc. El tercer. El tercer. Sí, sí. I vam dir que torni a venir, perquè recordàvem perfectament el dia que ens vas visitar a Manresa, sí, que vàrem anar amb tot el programa cap allà, va ser un programa especial, i el recordàvem perfectament, i vam dir que torni, si us plau. Estem molt contents de ser aquí. 4 anys. Sí. Què ha passat amb tu durant aquests 4 anys, Joana? T'ha canviat molt la vida? Bueno, déu-n'hi-do. De tot. Sí, a veure, clar, quan vaig venir presentava el primer disc, i diguem-ne que a partir d'aquí ja vaig enllaçar molt amb el segon. L'únic que el segon disc, quan va sortir editat, després ja no estava amb la formació, diguem-ne, que ja... que anava amb la banda dels de Sofa Dreams. I llavors, clar, és que es va enganxar una cosa amb l'altra, no? Es va com dissoldre la banda i jo ja vaig començar a fer aquests temes d'aquest tercer disc. I bueno, i llavors això, entre que vaig gravar la primera cara, la segona, i ha sortit editat, han passat 3 anys. De fet, és el que tu dius. Hi ha 2 CDs amb aquest disc que ens has vingut a presentar avui, que es titula The Relief Sessions. Hi ha 2 CDs i cada CD va ser composat en èpoques diferents, diríem. Sí, sí, sí. El primer CD el vas composar l'any 2009. 2009, sí, sí. I per què no el vas treure aleshores? Què va passar? Bé, vam estar temptats, també. Però, no sé, suposo que... Bueno, el típic, no el vols treure, però potser tampoc no acaba de trobar la manera, buscar una mica el recurs, i llavors ja es va com enganxar que vam començar... Bueno, vaig tornar a fer altres temes, i llavors ja el 2010 doncs va començar a tocar, crec que ja en Marçal, o en Toni amb nosaltres, i després ja més endavant en Marçal Ayats, i després ja era com, doncs mira, ja continuo, faig una altra fornada i ho gravo tot, i... Perquè és això, considerava que anava amb el mateix pack, no? És un disc en què per primera vegada t'hem sentit cantar en català. Sí. Quan vas venir a Manresa, això no ho feies. No. Què ha passat? Per què hagis decidit llançar-te a la piscina? Doncs, també, bueno, sempre explico el mateix, que és arran, jo crec, de la versió del Ramon Ferrer, no?, dels Duve Blubre de Pecats, doncs que em vaig sentir com molt còmode, veia que a mi la meva veu m'agradava, perquè al principi penso, ostres, és que només... Bueno, estic acostumada a sentir-me en anglès i ara no sé si m'agradarà. Se'n feia estrany, no? Sí, sí. Però llavors no, i el típic, doncs que clar, ostres, és que ens agrada, no hauries de fer més. Després, bueno, doncs vas provant i fins que al final ja, doncs mira, van sortir 4 temes i ara ja altres que estic fent, doncs ja surten bastant tots en català. O sigui, ara ja tires més cap al català. Potser deixaràs l'anglès de banda o no? No ho sé, jo m'hi sento molt còmode. No ho sé, és una cosa que tampoc... Està bé tenir les dues bandes, penso. De fet, però tampoc no ho descarto. No, clar, ho sé. Ja veurem. De fet, hem començat amb aquesta cançó en anglès, que es titula Lullaby Pretty Babe. Sí. És una cançó de bressol, això. Sí, sí, sí. Sí, sí. És la que, bueno, diguem-ne, és la primera del disc i és la que explica, doncs, tota aquesta sèrie de... Bueno, per mi és com un viatge, si ho vols dir així, no? Doncs que és el primer que guia a tota la cara A i després aquest recorregut poder, bueno, més diferent, que és la cara B, i que es conclou amb el Beneath My Tree, que seria com una resposta, no?, de Lullaby. El primer disc el vas escriure després, pot ser, d'una època, un trencament amorós... No, no, no era trencament, senzillament és allò, algo no correspost i... Un amor no correspost. Exacte, sí, sí, sí. I la persona de qui tu et vas enamorar i que no et va correspondre, sí, sap que has composat totes aquestes cançons després, sí, d'aquella història? Sí, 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 sí. I què li agrada, no, no almenys? No. Home, jo suposo que sí, que algunes més que d'altres, però sí, sí. Anem a escoltar una altra cançó, en aquest cas en català, es titula El meu regne. El meu regne s'està enfonsant, si els ocells ja no volen tan alt, a qui em faig mal? I tant que sona bé, la teva veu en català. És que continues tenint aquesta veu tan... Té una veu càlida, la Joana, com trencadeta, no sé, una cosa, és molt agradable, té molta personalitat. Merci. És veritat, és que sempre ens agrada la teva veu. I no sé si cantant en català, però et sents com més despullada, perquè quan cantes en anglès,
el contingut de la cançó, a no ser que siguis un crac com el Víctor Endrino, que es dedica al programa moltes vegades a explicar de què van les lletres de cançons que tots coneixem en anglès, la majoria de la gent se'l perd. O sigui, no, escoltes, t'agrada la cançó, t'agrada el ritme, t'agrada la, la melodia, però moltes vegades et pots perdre el significat. En català s'entén tot, de pe a pa. I no sé si en aquest sentit et sents com més despullat. Bastant més, bastant més. I també suposo que és això, no? Que jo suposo que llavors és com tot, mentre practiques, doncs la pràctica tot va ser més fàcil. Però sí que al principi, per exemple, aquest El meu regne, doncs em va costar, perquè és la primera que vaig escriure en català, va costar una mica més el dir, bueno, doncs si penses més en la lletra i això com ho dic i tal, perquè en anglès les estructures que tens són molt clares, no? Jo sempre he estat acostumada a sempre escoltar molt anglès, llavors ja tens clar el que sona bé, el que ritme, no? Primera manera, o les sonoritats, vaja, i en canvi en català per mi era tot algun món, bueno, per descobrir encara. Les lletres no les heu inclòs en el llibret? No. Això... Per què, això? Doncs, és que a nosaltres ens agrada molt llegir. Ja, ja, tinc crítiques amb això, eh? Vull dir... Era una manera també de... Com volia que fos algo molt simple, que es veiés la gent que ha col·laborat en el disc, que es veiés la dedicatòria, i llavors també era una manera doncs, també de potenciar la pàgina web, perquè de fet totes les lletres estan allà posades, i també una mica pensant en aquest punt d'estalvi de paper, doncs pues està tota la web i... Doncs està ben justificat. No sé. Recorda la pàgina web per si la gent que ens escolta vol consultar-la. Sí, és bueno, les 3 dobles Bs, no? joanaserrat.cat. joanaserrat.cat. Allà trobareu totes les lletres d'aquest disc que ens ha vingut a presentar avui la, la Joana i que es titula The Relief Sessions. Jo me'n recordo quan vas venir a Manresa que ens vas explicar que passaves molta vergonya als concerts. Sí, bastanta. Encara et passa o no? No, ara ja... Ja està que, superat, que això, eh? Les taules... Els nervis hi són, sempre. Però això, perdona, molts artistes que porten molts anys actuant passa, no, i diuen que encara ho noten i que el dia que ho deixin de notar perdrà la gràcia, diríem. Home, és la, suposo que també et dona... Et fa estar, bueno, pues, alerta, no? De concentrat, jo suposo. Una altra cançó, Princesa de Colors. Sovint m'enfado amb el teu món. Petit, tancat, humit i sense retorn. Sí, m'entristeix el teu món. Jo que sóc princesa de colors, jo que avui t'apuso. Aquesta cançó ens agrada molt, eh? Sí. T'hem de dir que ens agrada molt. De fet, avui no sabíem si tocaries aquesta o en tocaries una altra. Al final n'has escollit una altra. Sí, sí. Però aquesta és... No sé, té com molta força, trobo. Aquesta ens va costar bastant trobar-li el punt. Perquè, ah, sí? Sí, perquè recordo que la portava... Bueno, la vaig portar els primers dies i anava cap a una... Deia, no, no, és que així sonava d'una manera molt rock i no acaba d'agradar, i llavors sobretot un dia que estàvem assajant, doncs l'Adrià va acabar de dir, no, no, fem-ho així, d'aquesta manera, vull dir que el mèrit... Molt bé, doncs escolta, sí, sí. Bueno. Bravo, les aportacions aquestes. És fàcil, jo sempre li dic a la Joana, si l'esquelet és bo, després és molt fàcil trobar la manera de, bueno, de que tot, funcioni. Tot té el seu mèrit, jo diria, eh? Sí, sí. Abans signaves com a JST, sí. Ara Joana Serrat. Sí. Però és que hi ha hagut molts canvis, eh? En aquests bastants. 4 anys, trobo. Sí, sí, sí. Suposo que també és això, és una manera de... Jo trobo que musicalment vaig més cap a una altra banda, sobretot amb el segon disc, que era molt pop-rock, i el primer era com molt despullat, no? Com molt en directe, i en aquest he volgut com tractar una mica, bueno, bastant més les cançons, no? Pensant més la sonoritat. I estàs més segura de tu mateixa, suposo. Sí, bueno, la qüestió és que, clar, que em sento molt més identificada amb aquest treball, no? Com... Però jo suposo que això és part del procés, no? Creatiu, que tots, que tothom li passa, doncs, amb la seva feina, no? O amb la disciplina que es dediqui. A mi m'agradaria que toquessi una cançó. Sí, tant. Abans de continuar amb l'entrevista, sí, perquè miro el rellotge i dic, a veure, que no ho deixem pel final de tot, que si no després patirem amb el timing. Vale. Va, quina cançó interpretareu? Doncs fem el Moonbeams. Moonbeams, molt és, bé. Que és Rajos de Lluna. Thank you.
going out of the crowd. We were looking for hidden lights. Taxi, I'm on fire. We met again, looking like the hilltop. Then we found a place to play pranks. Looking so fine. Cool girls asking me if I wanted to go for a ride. So Jay, let's build a fire. Oh Jay, you set me on fire. Ara, que no se me sentia. I a més ara surto aquí amb l'eco, eh? Soneu tan bé. Gràcies. Sona tan bé, tan bé. És que jo dic, no pot ser que ho estiguin tocant en directe. És que sona de meravella. Jo us recomano de veritat aquest CD que ha vingut a presentar-nos avui la Joana Serrat, The Relief Sessions, així és com es titula el seu últim treball, el tercer ja que treu. Moltíssimes felicitats. Moltes gràcies. I recordem que la Joana actuarà el 3 de març, per si la voleu veure en directe, en concert, a l'Euskal Etxea Barcelonana. Sí, d'aquí a Barcelona. El 13 d'abril a la sala Luz de Gas, 13 d'abril Luz de Gas, i el 14 d'abril a l'Atlàntida de Vic. Moltíssimes felicitats, moltes de veritat. Per convidar-nos. Un plaer, i la propera vegada tornes a venir. Moltes d'acord? Gràcies. El sorteig de la frase inacabada el farem demà, oients. Us deixem amb l'informatiu del 14-15. Fins demà, adeu-siau.